Hola, què tal? El meu nom és Pep Gómez i sóc un emprenedor de 20 anys que ara es troba darrere d'una companyia que es diu Fiverr. Fiverr és una eina social. Nosaltres sempre diem que no som una xarxa social, sinó que som una eina social que agafa la teva informació, la informació que tu ens vulguis donar de les xarxes socials que ja existeixen, com Facebook o Twenty, i en funció d'aquesta informació t'ajudem a decidir què fer en una ciutat de manera molt optimitzada. No? Nosaltres bàsicament el que fem és ordenem tots els plans d'una ciutat en funció dels teus gustos, dels teus interessos i en funció de la gent que a tu t'interessa. Jo crec que quan tu creixes d'adolescent a un poc més d'adolescent, però vas creixent un poc més, et dones compte que moltes vegades la gent encara troba problemes que estan en el món real que no estan solucionats, i un d'aquests era veure pues, realment on estaven els teus amics, o on podies sortir avui, o què fer. El projecte naix a partir d'una sèrie de mesos que vaig estar als Estats Units i vaig veure una sèrie d'inputs, i amb tot això, l'estiu de 2011, vaig decidir pensar un poc què volia fer i a partir de setembre-octubre vam començar a buscar una ronda de capital, a contactar el primer equip i hem estat treballant doncs, durant pràcticament un any fins a que fa un mes o menys vam llançar el primer producte. Respecte al futur de les aplicacions, jo el que crec és que cada vegada s'està tendint més a que cada persona tinga la seva cosa i sona un poc com típic, no? Però la seva eina, la seva app per a fer cada cosa a la seva vida, no? De manera que tindrà la seva app per a viatjar, la seva app per a compartir fotos amb els seus amics, la seva app per a sortir, en aquest cas, no? Llavors, jo el que estic veient a tendències del món de les aplicacions és que cada vegada més estan més segmentades les aplicacions i més orientades a solucionar alguna cosa de manera molt simple. No? Als 16 anys vaig tindre l'oportunitat de viatjar als Estats Units, vaig estar 3 mesos a Silicon Valley, no? I vaig aprendre molt, em va agradar molt que vaig estar veient allà i bueno, a partir d'ahir vaig estar pues, un any i mig més vivint a San Francisco. No? Havia acabat de selectivitat amb molt bones notes, però tampoc tenia clar si realment volia començar una carrera o no. De manera que al muntar aquesta companyia Fiverr pues, em van donar una beca per a estudiar un programa de direcció general a SADE. Jo crec que ser jove tens una oportunitat per equivocar-te, per aprendre, per a muntar projectes que no tenies abans. No? El problema a Espanya és que penalitzem molt el fracàs, però jo crec que no té per què ser així. Jo animaria qualsevol persona jove que muntarà una empresa, no? De qualsevol tipus, no cal que sigui tecnològica, no? però jo sí que crec que és el moment. Hi ha mercats, hi ha moltes oportunitats, sobretot el tema del low cost, totes les coses que eren cares abans, que ara s'estan abaratint, jo crec que per aquí va molt els tirs, no?